La desena edició del Festival de Fotografia Fine Art ha arrencat amb gairebé una cinquantena d'exposicions en espais emblemàtics d'Igualada. Fins al 20 de març, la ciutat acollirà les obres d'un centenar d'artistes i escoles de fotografia. Entre els noms destacats de la programació hi ha Txema Madoz i Ramon Masats, tots dos guardonats amb el Premi Nacional de Fotografia, així com Carme Macià, Pierre Radicic o Aire Ficapal. A més, també destaca la mostra antològica que s'ha dedicat al fotògraf igualadí Santi Carbonell, que va morir el 2014. En els seus 10 anys de trajectòria, el certamen s'ha consolidat com un referent dins el món de la fotografia i la meitat del públic prové de fora de la comarca. Un any més, una il·lusió encetada, una realitat palesa. Recordant una dita japonesa que diu: «Els somnis es fan realitat quan tenim la convicció interna per guiar-nos, la passió per emocionar-nos i la disciplina per executar les accions precises». El somni va ser un projecte que ens ha portat a on som ara. Aquest any tenim una doble celebració, com els 10 anys del Fine Art. Encara recordo els ulls d'il·lusió del Josep Miseràs quan em diu: «Alcalde, vull fer això i ho faré», i a més ho deia amb aquella empenta i amb aquella característica, diu: «Portarem gent de tot el món a Igualada», no? I fe de Déu que allà on sigui segur que estarà content i feliç de veure que això, aquell somni que teníeu, s'ha fet realitat. I bé, 10 anys costen de mantenir, però ho fem un moment dolç, penso que és quan Igualada és la capital de la cultura catalana. En total, la desena edició del Fine Art acull 47 exposicions que estan repartides per una vintena d'espais de la ciutat, com ara el Museu de la Pell o l'Antic Escorxador. Els visitants podran veure els treballs de fotògrafs d'arreu del món, tot i que s'ha tingut una atenció especial pels artistes de l'Estat, de Catalunya i locals. En aquesta edició destaquen els treballs relacionats amb la temàtica LGTBI. De fet, el director del certamen, Ramon Montaner, explica que van rebre una allau de propostes i per això considera que es tracta d'un tema que interessa molt en el sector del fotoperiodisme. En concret, es podran veure les propostes Roberta, diari de transbordament, una selecció d'imatges de la fotògrafa Waira Ficapal que retrata el trànsit de gènere de la Roberta, i Identitats vàlides, del fotògraf barceloní Isaac Flores, que retrata l'escena queer de Barcelona. Les exposicions es completen amb activitats paral·leles com ara visites comentades, tallers i xerrades.